això és el deute il·legítim perquè els préstecs que es donen els bancs són els diners nostres, dels ciutadans i les ciutadanes, que es donem a aquestes entitats financeres amb uns governs que no respecten els seus compromisos electorals i que després ens roben els ciutadans i les ciutadanes i ens ho presten per a poder desenvolupar iniciativa pública. Este año 2015, como el resto de años, decimos que no a las políticas de austericidio, no a los presupuestos que no ponen por delante las necesidades de los valencianos y las valencianas, sobre todo aquellos que se encuentran en situación de exclusión social o en riesgo de exclusión social, y que desde luego no va a cumplir con la función que para nosotros es primordial, que es la de reactivar la economía, atender necesidades sociales, garantizar una cobertura de prestaciones públicas, de servicios públicos básicos, que en estos momentos más que nunca son necessarios. Fiscals, blanquejos de capitals, prevaricació, suborn, malversació de caudals públics són la nota del dia. La corrupció, per tant, està en este país instal·lada i hi ha el barri del Cabanyal que no passarà per la seva destrucció i per la seva degradació. En què ha quedat aquest debat? Ha quedat en que 2 anys després tenim la mateixa paràlisi econòmica, urbanística, el barri més degradat i, si fora poc, una modificació i adaptació del PEPRI que és més il·legal encara que el que ha estat anul·lat per 2 sentències fonamentals, primer l'Audiència Nacional i després del Tribunal Suprem.